Hola a tots i a totes, avui la classe de llenguatge la farem sobre la mètrica. La mètrica és saber cada quan hi ha una pulsació més forta que l'altra. Les pulsacions, recordem una miqueta, era aquell ritme constant. Sí que hi ha en totes les cançons que ens permeten saber quina durada té cada una de les notes. La negra val un temps, la blanca val 2 pulsacions, etc, etc, etc. La pulsació és una cosa com un batec que està dintre la música, que de forma innata nosaltres la sabem seguir. Posem un exemple. Ara intenteu picar de mans amb aquesta cançó. Escoltem. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Molt bé, doncs això que ho he estat fent sense prendre consciència ha sigut la pulsació. Segurament que ho he fet una cosa similar així. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Molt bé, un cop vist això, segons quan hi hagi una pulsació forta, o cada quan hi hagi, podem determinar si us parlem d'una mètrica binària, d'una mètrica ternària o d'una mètrica quaternària. Una mètrica binària significa que cada pulsació forta és cada 2. És aquella mètrica seria 1, 2, 1, 2, 1, 2. Una mètrica ternària és quan cada pulsació forta és cada 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. I una mètrica quaternària significa que cada pulsació forta és cada 4, i és 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Doncs ara veiem un exemple de cada. Entre nois i heroïnes que cavalquen el compàs ens hem guanyat la llibertat. Obeses, obeses, som els més grans de l'univers. No hi ha res igual per sobre el bé i el mal. Obeses i Passarem junts un Sant Jordi diferent amb la mel de la nostra gent. Confinats entre 4 parets, junts, sense roses al carrer, però amb un llibre molt potent que avui porta per nom Tot anirà bé. Un cop vist cada exemple de cada, us explicaré què és el que hem de fer a l'exercici. Jo ara us donaré una fotografia on hi ha 3 compassos, 3 pentagrames. Cada pentagrama està amb un compàs diferent. El primer és d'un 2x4, significa mètrica binària. El tercer és un compàs de 3x4, ternària. I el quart és un 4x4, quaternària. Fixeu-vos que en aquests pentagrames teniu les pulsacions posades durant tota la cançó.
Fixeu-nos que tenim les pulsacions posades durant tota la cançó. El que heu de fer vosaltres o la vostra feina és marcar, colorejar, ratllar, tatxar, com vulgueu, heu de marcar sempre la pulsació forta. Heu d'aquestes partitures que us he passat, heu de marcar la pulsació forta de cada una de les línies. Us feu la fotografia i m'ho passeu.